Mercè i Francesc, vosaltres sou parella. Sí. I heu escrit un llibre eròtic. Són experiències pròpies? Home, evidentment que són experiències pròpies. N'hem hagut de deixar fora moltíssimes perquè la novel·la no fora molt extensa. Allà té molta ironia, eh? Sí, totalment, evidentment. No, és literatura eròtica. La literatura eròtica no és literatura del guió. No és ni un dietari, ni un llibre de cartes, ni un llibre de viatges. En tot cas, serà literatura del tu. És a dir, una vegada fet, li pertany al lector i el lector ja li col·loca la dosi d'imaginació que vulgui donar-li. Sí, és un poc com si a un autor de literatura policíaca li preguntares quants assassinats has fet per tindre experiència per a fer aquesta novel·la. Ara entrem al detall, perquè avui vaig a presentar-vos. Avui a la nit, Mercè Climent i Francesc Mompó són els autors del llibre Somiant amb Alèxia, Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. Bona nit. Bona nit. als dos. De què se pot escriure un llibre eròtic? D'amor? No. Bueno, sí, en este cas l'argument un poc està relacionat en l'evolució psicològica del personatge principal, d'Alèxia. Podem veure com al principi tenim un personatge amb certes característiques i després d'una sèrie de canvis i d'evolucions del personatge, doncs obtindrem un altre personatge. Vull dir, sí que es veu tot un viàtic que farà el personatge. Nosaltres volíem fer una novel·la i la volíem fer una novel·la eròtica. Amb la plenitud del substantiu novel·la i de l'adjectiu eròtic, en aquest cas. Es plantejaren com fer una novel·la, ens plantejaren buscar un personatge que fos redó, un personatge que tingués una evolució des del principi de la novel·la fins al final, i la resta de personatges secundaris que podran anar apareixent. Però jo, en la lectura de la novel·la, cada capítol és una especialitat, una experiència sexual. Sí, realment això fou un dels objectius, que hi haguera molta varietat per a que el lector no es cansara, perquè una novel·la eròtica al final no deixa de ser sempre el mateix. Aleshores, un dels objectius era que cada capítol tinguera una escena eròtica determinada i tractar-la sempre amb la màxima elegància possible i amb un llenguatge molt acurat, que és una cosa que es destaca molt d'aquesta novel·la. Però quasi més que una experiència és un somni. És com si ja ensomiara cada experiència sexual. Realment en juga molt en el que és el somni i la realitat, hem d'intentar creuar-ho, jugar amb el lector per a que el lector mai sàpia si està en la realitat o en el somni. La novel·la evoluciona sobre 3 eixos. Hi ha un eix de la realitat, allò que està ocorrent-li en la realitat al personatge, sobre l'eix dels records, és a dir, està encavalcant permanentment els records que ha tingut des de la joventut el personatge, des de la joventut, vaja, des de l'adolescència, i l'eix dels somnis. Trenem tots 3 eixos amb unes fronteres absolutament difuses que exigeixen del lector un estat d'atenció permanent, perquè quan està llegint no sap ben bé això que estic llegint si és des de la realitat, des del somni o des del record. De fet, quan llegeixes els capítols, per exemple, en la llibreria, en el treball on va l'acadèmia que va a treballar, en el centre comercial, és una confusió ahí de si les coses que li estan passant, que són tan eròtiques, li estan passant de veritat o les en somni? Fins i tot n'hi ha aparent contradiccions. Hi ha un moment determinat en què du la sabata de taló alt, ara la du sabata de taló baix. És a dir, serà una errada dels escriptors? No. És que, clar, estan jugant entre allò que està somiant el personatge i superposant-ho sobre la realitat que comença després, i clar... Mercè, Alèxia és una ninfòmana? Jo diria que no. De fet, el personatge, si quan l'has llegit t'adones que és un personatge que està molt turmentat perquè ja ha tingut unes experiències en l'adolescència que no acaba d'assumir com a normals, i ella realment ha de recórrer tot un viàtic i tota una sèrie d'experiències per acabar assumint la sexualitat com algo normal i bonic i que ens fa felices. Jo l'he llegit i m'ha agarrat una calorada total. Això és l'objectiu. És l'objectiu, Ixes? Sí, és literatura eròtica, i la literatura eròtica ha de ser, conforme he comentat a dir, les dues coses. Ha de ser literatura i ha de ser erotisme, i perquè sigui erotisme t'ha de moure el cos. I el plantejament nostre, sí, es fa un plantejament... Parlàveu abans de les novel·les de terror o les novel·les d'amor, no? També te menegen el cos, no? O aquestes pel·lícules que estem mirant ara, 9 setmanes i media, també és el mateix, no? Així, el tema estaria en dir en quin percentatge d'erotisme ha d'entrar en la globalitat d'una novel·la per a poder-la ja qualificar com a novel·la eròtica. Això pot ser més subjectiu, és a dir, nosaltres quan es plantejarem fer-la, en realitat forem agosarats, es plantejarem fer una novel·la on l'erotisme no tinguerà altre sostre més que el que nosaltres ens plantejarem divertint-nos. I vam fer la novel·la, doncs, esplaiant-nos absolutament. Sense cap límit. I si el lector se posa excitat quan llegeix la novel·la,
vosaltres que sou parella, quan escriu aquesta novel·la, què passava? Home, en realitat, nosaltres hem sigut molt professionals en aquest sentit, aleshores nosaltres, per damunt de totes les coses, hem fet literatura. Vull dir, a banda que tu també te poguera manejar el cos, estàs molt concentrat en escriure. La literatura eròtica és un gènere especial, però que ha anat caiguent en els últims anys perquè la Sonrisa Vertical, que era la gran plataforma que n'hi havia, ha desaparegut i queda pràcticament este premi de la Vall d'Albaida. Sí, queda este premi i una col·lecció que ha encetat l'editorial Cossetània, ha encetat una col·lecció específica de literatura eròtica. Que es diu concretament De pèl a pèl. De pèl a pèl, i acaba ara de publicar un llibre de poesia, Morbo, de la Rosera Mills. Hi ha novel·les eròtiques passades de Lulú, és obligatòria parlar d'ella. Vargas Llosa té algunes novel·les també, el tema. Jo recordo aquella Lola Espejo Oscuro, l'antiga novel·la, i després tota la poesia dels bròfegs, com Tellers o com Bernat i Baldoví. Jo no sé si tot és confundible o vosaltres s'heu inspirat en alguna part de tot això. No, és a dir, nosaltres hem tingut les nostres lectures, evidentment, és a dir, tenim un recorregut de vida i per tant un recorregut de lectures fetes, però així al País Valencià tenim Estellers, per exemple, que acabes d'anomenar tu, no solament té tot el corpus poètic que té, Estellers té una novel·leta eròtica poc coneguda que es diu El Coixinet i és molt interessant. Un coixinet que servia i anava, se pescava de casa en casa en el poble, efectivament. El Coixinet, el fil conductor de... No l'havia recordat quan parlava. Sí, és que és molt poquet coneguda. Mira, si vols una curiositat del Coixinet, em contava un dia el fill d'Estellers, Vicent, diu, tu saps quin títol li havia posat a mon pare, aquesta novel·la? Dic, no recordo ara, diu, li havia posat El rovell dels ous. Diu, el que passa que l'editor li va dir, no, mira, Vicent, que això no és massa comercial i ho canviat. Conta'm quin era l'argument del Coixinet. Doncs l'argument del Coixinet ja fa anys que la vaig llegir, però per allò que recorde, tiene mà de la memòria, era senzillament en un poblet, una parella de novensans que descobreixen que el Coixinet servia per a diverses postures i per a fer créixer la seva situació amorosa. Aleshores, clar, com són molt bona gent, van deixant-lo altres parelles del poble i el Coixinet va contant un poc la història de com va funcionant, però va passant. A Rixa, què li va passant? Perquè va introduint-se a poc en l'amor. I el final del llibre, no vull contar més, però l'amor acaba convertint-se en un element que se suma a l'erotisme. I desapareix l'erotisme. No crec que sigui exactament així. Jo, com t'he comentat abans, el personatge sí que està atormentat per unes experiències sexuals de l'adolescència i en aquest do que té tan atípic de somiar del que els altres somien sempre que ella siga la protagonista, en comptes de ser un do o algo que li puga ser positiu, acaba sent algo negatiu i la fa de créixer i caure en un pou que ella mateixa es crea. Aleshores té por a l'amor, però té por també a l'amistat, els seus treballs també acaba abandonant-los perquè arriba un moment que per culpa d'aquest do que té acaba aïllant-se de la societat. Ella cau... I la novel·la va funcionant en un increixendo que si... pot passar per damunt a qualsevol lector, però si el fixes bé, acaba com el tro gros del castell d'artificis. Hi ha tota una sinestèsia on es barregen les sensacions del menjar, la música, el sexe, l'amor... És una sinestèsia on arreplega totes les sensacions a la vegada com un tro gros, que són les escenes finals. Funciona l'erotisme en la literatura? Perquè, per exemple, en la publicitat, en el cine funciona molt bé, atrau permanent grans masses de públics, però en literatura no acaba de veure si això funciona perquè la Sonrisa Vertical ha desaparegut. Sí, la societat actual seria un bon moment per a que hi haguera aquest tipus de literatura, i que ja no n'hi ha tants entrebancs ni tanta censura, però clar, ara tenim l'internet, tenim les pel·lícules i la gent en aquesta societat que és tan voraç i tan ràpida... Ansiosa compulsiva, que vull tot i ja. De vegades la literatura per a este fi a la gent normalment l'aparta i si vol l'objectiu de la literatura és manejar el cos, igual opta per altres mitjans. Però la veritat és que nosaltres, des que ha eixit, i fa mig any, així el mes de juny, no paren de cridar-nos a tots els llocs, d'anar, hem estat a Catalunya diverses vegades, per així pel País Valencià hem recorregut diversos llocs també, ahir mateix estàvem a Sagunt també fent una altra xerrada. Però no serà per el morbo, a lo millor, que té l'erotisme? Que ahir Rihanna fa una actuació ahir en Barcelona i després en Madrid, la cantant, i sobretot el que fa és una actuació eròtica. Però jo diria també... Se despulla quasi en escena. Pel procés literari, mira, he dut així uns fulls, l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes ens fa una distinció especial, al mes d'haver eixit en la novel·la, distingeix 3 autors, ens distingeix a nosaltres, a Isabel Clara Simó i a l'Emili Boix. Fa poc m'envia
un amic de l'acadèmia m'envia que havia estat a París i m'envia un e-mail i em diu: em va fer molta alegria veure la vostra novel·la Somiant amb Maleixa en la biblioteca del Centre d'Études Catalans de Paris. Diu, un dels pocs llibres valencians que hi havia. És a dir, està agafant una embranzida que no està renyida en el Això ens porta una cosa, que és que ja estem parlant no sols de literatura eròtica, sinó de llenguatge en literatura. Per tant, ha hagut que trobar també un llenguatge especial per a poder comunicar-nos en el lector en arguments eròtics, no? Correcte, sí. Per exemple, hi ha gent que diu que els valencians tenim més tendència a utilitzar amb més facilitat el llenguatge eròtic, el lèxic. I ja que em fa molta gràcia perquè en estiu isque en una revista digital, en segre.com, mira, si concretament un article que aconsellaven 3 novel·les eròtiques per a l'estiu i juntament amb les Venus de l'Espeix i la Carícia nua citava la nostra, i de la nostra destacava que era un llibre amb accent i sabor valencià i que el valencià emprat en aquestes descripcions donava a tota la narració un valor filològic afegit i un punt d'erotisme exòtic. Això destacaven perquè, segons els catalans, consideren que els valencians tenim més gràcia. Tornaríem a Bernat i Baldoví. Sí, però no des d'aquest enfocament xaró, sinó ja des d'un enfocament seriós. Aquest estiu farem una taula redona de literatura eròtica a la Universitat Catalana de Prada i pujarem 4 premis, pujarem Joan Olivares, Ramon Guillem, Carles Cortés i nosaltres. I allí, doncs bé, tota la gent que hi havia seguiren comentant-nos la curiositat que la major part d'escriptors de novel·la eròtica actual, en els darrers anys, són majoritàriament valencians. És com si de l'Ebre cap amunt vingueren unes ventades més fredolines i a la gent no li entrarà igual. I tanmateix, sí. I de fet nosaltres, el fet d'haver-la guanyat implicava estar després com a jurat en el procés i 31 novel·les, crec que es presentaren, de les 31 novel·les que es presentaren, doncs probablement 17, 18 o 20 eren valencianes. Però això perquè mentalment estem predisposats a parlar sempre o a tindre aquestes coses. Igual tenim menys por realment al concepte. Estem més desinhibits. Podria ser que fos. És la llum de València, estic convençut que és la llum de València. Tenia que anar més llum, tenia que ser també fina, no? Però és que hi ha una concentració astral que som el roveller del món. Una pregunta que vos anava a fer també. Quan se parla del llenguatge, és molt sutil passar-se de l'erotisme al porno. És un dilema que hi sempre entre... Hi ha paraules que llitgen que això és porno. Què entenem per erotisme i què entenem per pornografia? En realitat és un contínuum. Un contínuum on el concepte erotisme l'hem assumit i el concepte de pornografia el bandegem. I en aquest contínuum està, per a mi, la clau d'interpretació, que és l'obscenitat. Una cosa considerem que és pornogràfica quan realment la sentim com a obscena, però en realitat si analitzem què és l'obscenitat veurem que no deixa de ser un concepte subjectiu que depèn o bé del moment cultural en el qual ho es mou o del moment individual de cadascú, en la qual cosa en aquest piu que col·loques en la transacció, cadascú el col·locarà on li dona la gana. És com, jo sempre dic que és com menjar paella. Depèn de les ganes que tinguis en cada moment, en mig plater tindràs prou o necessitaràs un parell de platerets. Però hi ha ocasions, la frase esta del cine, és que ho exigeix el guió i entonces te despulles o fa el que tingues que fer. A vegades en les novel·les eròtiques no fa falta, en les novel·les porno no fa falta que demani el guió, se fa. En les novel·les eròtiques sí que t'he de demanar l'argument. Nosaltres podem parlar de la nostra o de les que hem llegit. La nostra volíem fer, abans que tot, novel·la, però evidentment novel·la eròtica. I ens plantejarem fer una novel·la eròtica on l'erotisme tinguera un paper fonamental, però sense deixar de ser novel·la. És a dir, si d'alguna manera l'erotisme no fora aquest punt tan morbós que tenim en la societat, fora qualsevol altra cosa, doncs podríem qualificar-la com a novel·la psicològica i no passaria absolutament res, perquè des de les primeres planes en què t'enganxes amb el personatge fins que acabes la novel·la, veus ahí tota una evolució psicològica del personatge i que nosaltres l'hem cuidat moltíssim en aquest aspecte. Vosaltres, tu, Francesc, no sols has fet esta novel·la eròtica, sinó que has fet també altres llibres de poesia, per exemple, de La fusta a l'àuia, que és una poesia que també m'acabes de dir que has editat recentment, no? Sí, és un poemari que acaba de publicar, que va guanyar un premi, i és un poemari eròtic, també. Sí, absolutament eròtic, també, però amb uns altres registres. És uns registres poètics que a mi m'avelia fer-los d'aquesta altra manera determinada. Així narra tota una nit d'amor des que l'amant està tocant a la fusta de l'habitació i implorant a la porta que l'òbriga fins a l'endemà pel matí que es dutxa i narra rutina al pessiga i se
l'endú per la vida. Dos preguntes últimes, una a tu, Digues. si és possible. Les novel·les eròtiques i històriques han sigut com les d'ara o eren més prudents? No. El segle XIX, o segle... No, jo, no sé, la primera que em ve al cap són les 11.000 vers d'Apolliner i la novel·la és fortíssima. La tesi és que el príncep Bovescu, al llarg de tota la novel·la, o desvirga 11.000 verges o que li foten 11.000 vergades, jugant amb la polisemia de la paraula vers en francès. Al final, l'exèrcit japonès li pega les 11.000 vergades, però per poquiu, eh? És a dir, no, que n'hi ha novel·les fortíssimes. I si entrem ja... El sadisme, el sade... Sí, exacte, i si entrem ja en el punt de vista que és del sade i de Masoch, de l'u i de l'altre, doncs ja hi entraríem fins i tot en situacions escatològiques que a nosaltres no ens ha vingut de gust tocar-les. I Mercè, podries escriure una novel·la eròtica on el protagonista fora un home? Sí, jo crec que sí. Perquè sempre són dones, el protagonista de les novel·les històriques. La literatura, els escriptors funcionen per reptes i aleshores, igual que este fou un repte, escrivim una novel·la eròtica a mitges, que això tampoc ho fa molta gent, doncs escriure una novel·la en què el protagonista fora un home no tindria cap problema tampoc. Vull dir, I tu creus que se podria escriure una novel·la... Literatura de ficció. Que fora un home. home. Sí, de fet, ara faran una antologia de narracions eròtiques de nova planta al llarg de tots els països catalans i ens han cridat perquè participàrem nosaltres també. I el meu plantejament a l'hora de fer una narració, que estic donant voltes, faré com a protagonista un home. I creieu que els lectors s'excitarien igual com llegint aquesta novel·la? Si fora un home o una dona, jo crec que sí. Jo pense que sí. Sí, no té... No influencia res. Pense que sí. És dir, un escriptor és un fingidor. És un fingidor, és a dir, tu crees un personatge i en realitat aquest personatge no deixa de ser una espècie de Frankenstein, és a dir, tu vas arreplegant trossets de la teva experiència, del teu pensament, del que has llegit, del que t'inspira qualsevol altra història i vas embastant-los fins que es veus que funcionen i puguen ser creïbles. Però per això primer te'ls has de creure tu, clar. Mercè, Francesc, moltes gràcies per estar ací. Enhorabona per la... Moltes gràcies. Jo recomano la novel·la i a més jo crec que n'hi ha que llegir-la en parella, que també és interessant llegir-la en parella. Moltes gràcies. Anem a passar nosaltres a la sessió que tenim en internet, tots els dies també. Imagina que aquesta novel·la aneu a publicar-la pronta també en internet. Un grup d'alumnes i professors del campus d'Alcoi i de la Politècnica de València han desenvolupat un entretingut videojoc per als telèfons mòbils. L'èxit en la xarxa ha sigut immediat, fins a l'extrem que la companyia Apple ja l'ha importat per a tota Espanya. Fa només una setmana